Avui us porto dos llibres de dues dones molt diferents. Un és un llibre fantàstic de la Marta Sanz, que és una escriptora que a mi m'agrada moltíssim, Clavícula, publicat per Anagrama. No sé com classificar el llibre, però és igual, perquè val molt la pena llegir-lo, perquè la Marta escriu molt bé i és capaç d'expressar pensaments d'una forma tan original que et colpeixen moltíssim. De fet, és la història d'una dona, d'una època determinada d'una dona que entra en la menopàusia, que està patint una sèrie de problemes físics i psicològics i els expressa, en parla, i això va lligat també a situacions de la seva vida, perquè la seva vida econòmicament no és fàcil, per exemple, i tot això ho va explicant amb un llenguatge molt punyent i amb unes imatges molt originals. Aquest em dic Lucy Barton, de l'Elizabeth Strout, publicat per 1984. És un llibre que explica el retrobament de dues dones, una mare i una filla, que fa anys que no es veuen i que, per descomptat, no tenen gaire bona relació. La filla acaba de ser operada d'apendicitis i està recuperant-se, però li està costant molt recuperar-se. I la mare la va visitar i s'està uns dies amb ella. I d'aquesta trobada a l'hospital, que és una trobada peculiar, perquè no és en una casa, sinó en l'atmosfera d'un hospital, van sorgint records del passat que potser podrien arribar a fraguar una nova relació entre les dues dones.